El pavelló Joan Busquets ha estat l'escenari de la posada de llarg dels equips del Club Bàsquet Prat. Un per un han anat desfilant per la pista davant unes graderies plenes d'aficionats familiars i amics. Des dels preminis fins al primer equip que ha mirat a l'Alep Plata, han estat 25 conjunts els que s'han presentat davant l'afició. Per aquesta temporada, el club pretén compta amb 19 equips base que representen prop de 200 nois i noies que conformen les categories inferiors de l'entitat pretenca. Valors de compromís i treball en equip són els que es fomenten des del club pretenc. El que intentem transmetre als jugadors és un treball d'equip que no acostumem a fer res més. Cap altra activitat d'aquests nanos, sobretot els petits, és amb equip. Sempre són activitats individuals i això transmet una sèrie de valors diferents del treball individual. La responsabilitat amb el treball d'equip, doncs a tots els àmbits de la vida és necessària i a través del bàsquet, que és el que sabem fer, intentarem transmetre'ls als jugadors de puntualitat, de compromís i de treball conjunt. El repte del Club Bàsquet Prat amb la base és formar jugadors que puguin algun dia formar part dels equips sèniors. Jo crec que el que hem de fer és treballar perquè el màxim de jugadors puguin pujar amb els dos equips de dalt, ja no dic el Lep Plata, però sí els dos equips que marquen al nivell de la ciutat del Prat. Mentre nosaltres anem pujant jugadors nostres amb aquests dos equips, jo crec que ja haurem complert la missió. Un acte de presentació que ha comptat amb diversos representants de l'esport pretenc convidats per al Club Bàsquet Prat, com el Club Patí Delta Prat, l'Associació Esportiva Bàsquet Pretenc o Fran Martín, ex-seleccionador nacional de taekwondo. Els més petits han compartit parquet amb els conjunts sèniors de l'entitat. Un dels moments més destacats de la presentació ha estat la desfilada de jugadores i jugadors del sènior femení, sènior 1 i primer equip de l'Ep Plata, que han sortit a la pista acompanyats per components dels conjunts més joves del club.